¿Qué tal tienes ya? Això de treball, han passat això uns tècnics específics de discapacitat de treball d'Oni, va visitar el centre, però va dir que era un tema molt específic, molt tècnic, i que necessitava la intervenció de tècnics, crec que ha demanat a la Conselleria de Treball de Ciment, que era aquest tècnic, a valorar aquesta majoria.